pel que fa al subdelegat del govern, tant des del punt de vista institucional com des del punt de vista partidari, s'han pres les decisions oportunes ja en aquest moment, i per el demés esperarem a saber com la investigació avança i com la justícia intervé. No puc dir res més perquè no conec res més. En qualsevol cas, respecte a la justícia i des de la perspectiva política, contundència en les actuacions, tot i preservant, per supost, la presumpció d'innocència de totes les persones.